El grup municipal de Gent de l'Escala pensa que l'equip de govern de l'Ajuntament de l'Escala no té projecte que tingui en compte la sostenibilitat i que va proposant solucions aïllades sense abans haver-les estudiat. El seu portaveu, Carles Carlà, explica que si no hi ha projecte, no hi ha on comparar i, per tant, no es pot decidir cap on tirar les polítiques. Si ara jo a final d'any pregunto hem anat millor de sostenibilitat aquest any 2021 a l'Escala? En què ho comparo? O sigui, quina és la comparativa per saber si hem millorat? Perquè hem fet un IBI que reduïem en el cas de les plaques, però la pregunta és, quantes cases tenen plaques avui? Quin és el consum elèctric de les famílies avui? I, per tant, si jo sé el que tenim avui i el que tu t'has proposat, l'any que ve farem un 20%, doncs l'any que ve tornem a analitzar. L'Ajuntament vol que el 100% de les cases, com ha de ser el 2050, tinguin plaques solars, o ens hi posarem el 2048 a correcuita perquè no arribem? Entenc que no s'han aprofitat les oportunitats per fer passes endavant, com per exemple en la instal·lació de punts de recàrrega per vehicles elèctrics. Ostres, nosaltres fa tants anys que ho estem demanant, perquè cada dia hi ha més persones que tenen el cotxe elèctric. Amb el cotxe elèctric, les persones, per qui no en tinguin i no ho sàpiguen, hi ha unes aplicacions de mòbil que et diuen amb el teu tipus de carregador en quins pobles et pots trobar, i si algun turista, algun europeu està donant voltes per Catalunya i ha de decidir on se'n va, mira i veu que a l'Escala és que o no arriba o no pot marxar, perquè aquí no hi ha cap carregador, saps? A mi em va passar fa un parell d'estius una persona que em va demanar, si us plau, pots trucar a l'Hostal Empúries i demanar si jo puc anar a carregar el meu cotxe en un hotel privat, perquè allà he vist que en tenen, però és que no hi ha cap lloc puesto i com no el carregui no torno. Jo penso, home, clar, si això fos una tecnologia que va sortir l'any passat, poder estem demanant massa a l'Ajuntament, però és que farà com 6 anys que ja vam presentar això que sempre diuen, és que a l'oposició dieu però no aporteu res. Va haver un moment en què hi havia companyies elèctriques que et posaven pucs de recàrrega gratuïts. Un altre exemple serien els fanals solars que es podrien posar quan es fan urbanitzacions noves o a la mateixa escola Empúries, on la calefacció es podria sectoritzar i estalviar diners. I tot el dia estem parlant de sostenibilitat, però en canvi l'escola, pel matí, quan arriben els nens d'acollida, s'engega la calefacció i estàs escalfant tota l'escola. Però a sobre, com que és una caldera antiga que no funciona bé, una part de l'escola tenen calor, però és que l'altra part de l'escola tenen fred. Però és que quan hi ha activitats extraescolars que alguna aula l'estan utilitzant per alguna cosa, també estan escalfant tota l'escola. Clar, jo en cap moment, i a més això va ser a pregs i preguntes, i et dona la sensació que s'ofenen quan els hi fas una explicació, o quan fas un raonament, o quan fas una proposta, perquè tot el dia demanen propostes, però quan la fan es posen a la defensiva, no? La meva proposta només era, escolteu, què val una caldera nova? Una caldera nova distribuïda per les aules en què puguis escalfar l'aula que et doni la gana. 100.000, 200.000, 300.000, no ho sé el que va. Possiblement és un pas que no podem fer avui, però el que necessitem és la quantitat. I la següent pregunta és, quant més de gasoil estem gastant tenint calent tota l'escola? Perquè si l'escola no té bons tancaments, els lavabos de les escoles, precisament, és que hi ha un dels lavabos que no té finestres, perquè és una porta que tocava al pati que no està tancat, per tant, per allà entra fred. Quant de més estem gastant, que això ho podríem compensar amb la compra de la caldera. Amb tot plegat, Carlà considera que l'administració fa servir la pandèmia de la Covid com a excusa. Tot és culpa del Covid. Les administracions no ho hem pogut tirar endavant perquè no s'ha pogut fer el POM. És impossible poder fer el POM perquè és culpa del Covid. Però com a empresa he estat obligat a tirar endavant. O sigui, jo com a empresa no he pogut donar-li la culpa al Covid, perquè si li donava la culpa al Covid no cobrava. Al contrari, he hagut d'invertir perquè aquest 2021 les coses em vagin bé, perquè si no invertia, aquest 2021 moria. Per tant, li podem donar la culpa al Covid, però els que tenim negoci sabem que ens hem hagut d'espavilar per tirar endavant. I si no, ens enfonsàvem o ens tancaven. Clar, el que passa és que nosaltres, si no cobrem, no vivim, saps? És part de l'entrevista a Carles Carlà al programa La Casa de la Vila de Canal 10 Empordà d'aquesta setmana, que es pot visionar íntegre a www.canal10.cat.